No pot ser que sigui arrel d'un estudi encarregat per l'Ajuntament de Barcelona, pròpiament, que es detecti aquesta evolució i es situï aquesta alerta. Diguem-ne, és l'Estat qui hauria de fer aquest seguiment continu i permanent de l'estat de les platges, que és qui té la competència i qui té la potestat de posar-hi solució.